Benvinguts, benvingudes a l'aula de gralla i timbal. Comencem! Doncs això, benvinguts i benvingudes a l'aula de gralla i timbal.cat. Jo sóc en Jaume i aquest any donaré l'extraescolar de gralla i timbal. A més, que sapigueu que sóc el profe de guitarra i de dibuix de les extraescolars d'aquest any a l'escola. Perquè sapigueu una mica més de mi, des d'aproximadament els 17 anys que vaig començar a tocar la gralla, però abans havia tocat altres instruments com la guitarra i sempre m'havia agradat moltíssim la música. No? Vaig començar tocant la gralla seca, després vaig passar-me a la gralla dolça, després a la tarota i a la gralla baixa, més endavant. Però entremig he tocat moltíssims altres instruments, diferents tipus de flauta, no? I sempre he intentat tindre aquesta vinculació amb els instruments, sobretot similars a la gralla. No? Vaig estudiar a l'Escola de Música Tradicional de Badalona i he format part del grup de grallers, com per exemple la Colla de Gegants de Premià de Mar, la Colla Gegantera de Premià de Dalt, els bastoners picadits de Vilassar, i fa uns anyets vaig fer classes a la Colla Infantil de Grallers de Premià de Mar. I enguany farem gralla i timbal a l'Escola Montserrat. Al llarg d'aquest curs, a diferència de com he fet amb l'extraescolar de dibuix, que us deixaré l'etiqueta per aquí dalt o per aquí baix al link, on he pogut pautar tota la programació amb gralla i timbal, no podré fer-ho, bàsicament perquè dependré una mica del ritme dels nens i nenes. Penseu que tenim nens de 4 anys fins a tercer, cinquè, sisè. Per tant, la seva evolució és molt diferent i per tant dependrà molt de l'evolució dels nens i nenes amb el temari que jo aniré donant. Amb els més petits farem, per començar, timbal i a partir de segon començarem a fer gralla. Això sí, abans de comprar qualsevol cosa de gralla és important que m'ho digueu, val? I em consulteu, no us tireu a lo loco i aneu a la tenda a comprar qualsevol cosa, digueu-m'ho, i jo acabaré de resoldre qualsevol dubte que tingueu. El que ja podeu apuntar-vos a l'agenda és que haurem de comprar un flabiol, una flauteta com aquesta que es diu flabiol de gralla. Ens serveix perquè els nens i nenes aprenguin la digitació i com posar els dits a l'instrument. És el mateix nombre de forats que hi ha al flabiol estan a la gralla. Després començarem a treballar amb la canya de la gralla, que ja us donaré més informació quan l'haguem de comprar, i finalment treballarem amb la gralla seca, una gralla com aquesta o com aquesta. Pel que fa als més petits, treballaran principalment amb el timbal i a partir del segon començarem a treballar amb la gralla. Començaran aprenent ritmes molt bàsics i aniran millorant i aprenent fins poder acompanyar el grup de grallers. Llavors farem tambors i gralles i si podem més endavant i tot va bé, doncs intentarem fer algun cercavila. I a més he creat aquest canal aquí baix, Aula de Gralla i Timbal Cat, on podreu trobar tutorials i alguns exercicis per fer a casa. Però això vol dir que tots els nens i nenes han de veure els vídeos i fer els exercicis? No. A cada vídeo, en el títol, posaré aproximadament quin nivell o quines edats va dirigit a aquell vídeo específic. Per part meva, res més. Així que, si tens ganes de tocar algun instrument o t'has quedat amb curiositat de conèixer una mica més la gralla i el timbal, apunta't a l'extraescolar. Adeu!